ho aconseguirem. Ring! Ningú va dir que fos fàcil. Però és el nostre repte. Està a les nostres mans. Vine i junts canviarem el món. Ens comprometem. I travessem el pont. El repte és anar més enllà, educant per transformar. Pas a pas i dia a dia tots fem cims. Tots units podem fer carenes. Tots units podem fer xarxes. Xarxa! I ara cap. Però encara sóc, escolta. Per canviar la societat, sigues un motivat. Autodescensurat. Volem canviar el món. Aprendre junts. I passar-nos-lo bé. Si remenéssim la sopa dels nens. I que bien nos lo vamos a pasar. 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 Un moviment on la il·lusió sempre hi és present. Fem xarxa! Si entre tots posem, arrasarem. En el cau, amb il·lusió i motivació, aconseguim la implicació. Només hi faltes tu. Implica't. Tots junts construïm el nostre futur. Si estàs trist i em manca l'alegria, vine a fer sola la melancolia. Vine amb mi, t'ensenyaré la cançó de la felicitat. Pum, pum, pum. Thank you.
Diferents colors, el mateix somni. Ei, tio, vens de festa? No puc, company. Tinc cau. Cau a cau, compromesos amb la societat. Escoltisme per tu. Per tu. Per tu. Per tothom. Fem bullir l'escoltisme. La transformació neix del compromís. Contra un món que no fa res, escoltisme viu i compromès. No et conformis, arrisca't a venir al cau i canviarem el món. Estem construint la societat del futur. Acceptes el risc? Arrisca't per un món millor. Valencias diferent, segueix el moviment. Ataqueu-vos, tio! Ah, vale, som nosaltres. Arrisca't a viure! Construïm un nou demà fent escoltisme avui. Reinventem els compromisos del present. Ells ja estan connectats a l'autèntica xarxa social. I tu? Connectats! Comencem una nova història. La transformació social no es ven. Vine al cau. Inventem un món millor. Fem ruta cap a un món millor. Plegats, riu amunt. Okay.
límit és el cel. I el teu? A l'escoltisme encara se li pot treure més suc. Un folar, una manera de fer. Orgull, escolta. L'escoltisme no es fa, es viu. Vine al cau! Sent amb nosaltres, sent tu. Vivim l'escoltisme amb emoció. Les petites emocions canvien el món. Serem allò que vulguem ser. El canvi està a les mans de tots i totes. Sempre a punt, més i millor. L'excel·lència. Deixem el món millor del que l'hem trobat. Uea. Eduquem. Transformem. Merda. Treballem per un món nou, fins que la gallina es transformi en ou. Cacaracú! Mirant al futur sense oblidar el passat. Tot està per fer i tot és possible. Au! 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 Uaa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 
Ai! Vine a viure l'horitzó de les teves emocions. Sempre més enllà, trencant amb les limitacions, trobant nous horitzons. El cau, un viatge més enllà de l'horitzó. Escolta. No som pocs, som molta colla, escampats per tot arreu, que juguem, cantem, riem i fem camins a peu. Des
des de pobles i ciutats, des de Catalunya al món, volem servir aquest planeta i a tothom. Construïm una il·lusió, no sols és una cançó, en un món en construcció. Creiem en l'educació, construïm sense cap por, construïm un món millor. Volem ser protagonistes, junts podem multiplicar, voluntaris som per poder transformar. Des del cau cada setmana o a l'estiu de campaments, somiem amb mil projectes que anem fent. Construïm una il·lusió, no sols és una cançó, en un món en construcció. Creiem en l'educació, construïm sense cap por, construïm un món millor. Construïm una il·lusió, no sols és una cançó, en un món en construcció. Creiem en l'educació, construïm sense cap por, construïm un món.